Els objectes de segona mà i les artesanies han tornat a omplir la plaça de Sant Mus de Cànoves i Samalús. Els visitants han trobat preus molt baixos per a tot tipus d'objectes, llibres, roba o productes de la llar i decoració nadalenca. Em va arribar un fulletó a la bústia i vaig dir, ostres, tot això que tinc, que normalment ens ho vam canviant entre les germanes o així, doncs ho vaig portar perquè algú ho aprofiti. A bé de preu, perquè està... som quatre noies i està la roba molt bé i per aprofitar-la. Hem portat una mica de jaquetetes, roba de llit i alguns bossos. Me gustan mucho las manualidades y los collares van con los cuatro dedos, se van tejiendo con los cuatro dedos. Después las bomboneras es de papel de periódico. Y bueno, tiene mucha faena, pero queda muy bonita. A banda de particulars, també han muntat la parada entitats del poble, com l'Associació de la Gent Gran al Galliner, que han posat a la venda manualitats per aconseguir finançament. En la entidad aquí de la Gent Gran y tenemos cosas en la parada de las que nos donan. También hemos traído nosotras y aparte las cosas de manualidades que hacemos. El Mercat Boig, que amb aquesta ja porta 5 edicions, ha tornat a ser un èxit aplegant al voltant d'una quarantena de parades a la plaça.